tarda, sigueu benvinguts, benvingudes un dia més al Cafeïna. Iniciem una nova setmana amb un dia que està ple d'il·lusió, perquè tornem una altra vegada a la normalitat aquí al nostre programa que fem de dilluns a divendres aquesta setmana de forma especial. Dilluns, demà, dia de Reis, farem una paradeta i dimecres tornarem una altra vegada ja a la normalitat completa del Cafeïna i amb moltes coses a explicar-los des d'ara mateix fins a arribar a 2:45 de la tarda. Què és el que farem avui? Parlarem de ball amb l'Eva Serra, perquè ens ha presentat un llibre fabulós, que tots els amants del ball segur que trobareu un raconet imprescindible al vostre prestatge per ficar aquest llibre, que de seguida entrarem en matèria i us explicarem. També parlarem del nou calendari de Down, una nova manera de poder ajudar aquesta associació, que tenen moltes coses per explicar-nos. Avui tindrem a la seva presidenta i vicepresidenta. Us explicarem també el que està preparant la Pilar Marquès. La Pilar Marquès, amb els seus establiments, que són 5 en total a la província de Lleida, està fent una campanya solidària per tindre la possibilitat d'ajudar a la parròquia i al menjador solidari de Jericó. Doncs també en parlarem avui. Us explicarem com serà la cavalgata de Reis a la ciutat de Lleida, perquè Lleida Televisió la retransmetrà per primera vegada. I també us explicarem coses molt interessants d'alquímia. Amb aquests arguments comença avui el programa. Prenem el primer cafè de la tarda avui amb la Eva Serra. Ella és l'autora del llibre que tinc a les meves mans, Els balls de saló al nostre país. Un recorregut fantàstic per a totes aquelles persones que els agrada el ball i sobretot que vulguin fer una passejada per com era la nostra vida uns anys enrere, perquè hi havia glamour, hi havia il·lusió, hi havia moltes ganes de fer moltes coses. Eva Serra, bona tarda. Hola, bona tarda. I gràcies per estar avui amb nosaltres. A Agrair-te, vosaltres. de veritat, la presència, perquè ho hem pogut fer per diferents temes. Perquè tens vacances, has pogut vindre, perquè tu Sí. vius... Visc a Figueres. Llavors has vingut Vinc de l'Alt expressament Empordà. avui. Sí, sí. Sí, sí. He vingut expressament per parlar del llibre. També em fa molta il·lusió, per tant, jo ben agraïda de que m'hagueu convidat. Bé, la història és, a veure, dirien, i com és que la Eva ve? Doncs el pròleg d'aquest llibre li ha fet Mari Pau Huguet. Mari Pau Huguet es va ficar en contacte amb nosaltres i llavors ens va explicar la història i ens va encantar. Sí, sí. Eva, perquè realment aquest estudi que tu has fet, perquè no deixa de ser un assaig, és fantàstic de veure com has pogut desenvolupar des de començar a recollir unes fotografies a la teva escola Sí. i de sobte com això s'ha anat fent gran. Sí, tot va començar a la meva escola de ball. Un dia va venir un grup de gent jove que es volien apuntar tots junts, volien fer un sol grup, i el primer dia de classe li van comentar a un dels nois que es noti que tu ets el net d'un campió del món de balls de saló. I clar, jo vaig dir, un campió del món, el teu avi, i això no m'ho crec pas, no pot ser, perquè no coneixem que aquí a Catalunya hi hagués hagut ball, o almenys competicions de ball, d'abans dels anys 70. I llavors em va dir, sí, i tant que sí, ja veuràs, dilluns que ve jo t'ho portaré les fotos perquè puguis veure el meu avi competint. I a partir d'aquí, quan vaig veure les fotos, em vaig posar en contacte amb l'Albert Mota. L'Albert Mota té una escola de ball a Manresa. Jo recordava que ell tenia un trofeu i tenia una foto en blanc i negre. Mai m'hauria imaginat que fossin de campionats. Semblava com un concurs en un hotel o una cosa més senzilleta. I quan em va dir que el seu ballarí es deia Miquel Barberà i el meu es deia Gómez Galeote, llavors vaig dir, doncs aquí tenim tota una història que hem d'anar gratant fins que trobem tot el ball al nostre país. Llavors vas començar a recollir fotografies i a buscar informació. Però clar, no devia ser fàcil. No ha estat fàcil, però ha estat gràcies a famílies o ajuntaments que conservaven coses dels ballarins. No ha estat tant que hi hagués molta informació escrita, sinó que, com ja et dic, hi havia aquesta família que en aquell moment vivien a Figueres i van venir a la meva escola de ball, que conservaven només fotografies. A partir de les fotografies vaig parlar amb l'Albert Mota i ell conservava cartells, conservava fotografies, conservava trofeus. I l'Albert em va dir, saps què? Com que veig que tens molt interès, et presentaré a la filla d'aquest ballarí i parlaràs tu amb la filla directament. Quan vaig anar a parlar amb la filla a Barcelona un dia, vam anar a fer un cafè, una senyora superamable, molt maca. El cafè que estem fent tu i jo ara, no? Exacte. Doncs vam anar a fer un cafè a Barcelona i m'explicava qui eren els amics, dels seus pares, que els dels seus pares eren campions de Catalunya de ball esportiu,
i els seus amics, un dels seus millors amics, eren Salvador Font i la Nita. Llavors, amb aquesta dada, Font i Nita, vaig anar a buscar a veure què trobava. Font i Nita? Font i Nita, sí, sí. I amb aquestes dues paraules vaig anar a parar a Ulldecona. Font i Nita van morir sense tenir fills i tot aquest material que ells conservaven, copes, retalls de diari, fotografies, tot això ho conservava l'Ajuntament d'Ulldecona, ho van cedir tot a l'Ajuntament d'Ulldecona. Resulta que aquest senyor, en Salvador Font, havia estat 5 vegades campió del món de ball. Déu-n'hi-do. Sí, a partir d'ell, a partir de la documentació que jo tenia de Salvador Font i de la que tenia del Miquel Barberà, que conservava la Pilar, vaig poder trobar altres ballarins, com podria ser l'Artur Cruz de la Fuente, o vaig poder esbrinar per fi, després de molts anys d'incògnita, qui era en Henry Catalan, que era l'únic ballarí que ens constava que era espanyol, sabíem que era un espanyol que havia arribat a guanyar un campionat del món, això constava en unes llistes oficials, i vaig descobrir a partir d'aquí que el senyor es deia Enrique Catalán i era un valencià. O sigui, a veure, has començat a gratar i quant de temps treballant, Eva? Doncs podríem dir 1 any i mig, 2 anys, que m'hi vaig posar en sèrio. Sí que durant molt de temps vaig tenir les fotos d'en Gómez, però no sabia exactament com fer-ho, com posar-m'hi. Però després d'haver parlat amb la Pilar Barberà tot va anar molt ràpid i va ser molt més fàcil. Tenim també unes imatges que has pogut també aconseguir, que són concursos, són campionats, que veiem el glamour que jo deia a l'inici i sobretot la solemnitat d'aquests concursos, d'aquests campionats, d'aquestes competicions. Sí, per mala sort no conservem cap imatge dels nostres ballarins ni de les competicions que hi van haver aquí a Catalunya, però sí que he trobat alguna imatge de competicions a Alemanya, competicions a Anglaterra, que realment són molt boniques de veure. Aquí veiem que no eren un ring, però la majoria d'elles, i de les fotos que podreu trobar en el llibre, són concursos que es balla a dintre d'un ring de boxa, que és el que més em va sobtar, que l'escenari de la competició de ball es duia a terme dintre d'un ring de boxa. Aquesta, si mal no recordo, aquesta que sortirà en pantalla era Alemanya. I veiem que hi ha coses que no canvien, no? L'elegància, perquè això continua avui en dia, no? Bé, podem veure el canvi, sí, en les figures de ball que han evolucionat, podem veure el canvi en el vestuari, en el calçat, ara portem els talons, les noies els portem més prims, però bàsicament en essència és el nostre ball. I és curiós de saber que en aquella època érem considerats un esport, el que durant tants anys hem lluitat nosaltres perquè el ball es reconegués com un esport, doncs en aquell moment era un esport, el ball a casa nostra. Que jo tinc una lluita, ara el José Carlos Monge em matarà, vull dir, ja ho tinc clar. Tenim un espai en el que de tant en tant convidem esportistes minoritaris a que ens expliquin les seves experiències i fins i tot tenen clubs a explicar-nos. I jo li estic dient a José Carlos que hem de convidar amb algun equip esportiu de ball, i em diu que no, que això no és un esport, i és el cap d'esports. Som un esport reconegut per la Generalitat, pel Consejo Superior de Deportes, tenim la nostra federació, que és la Federació Catalana de Ball Esportiu, i per tant som un esport plenament reconegut. Clar, perquè el ballarí, a l'hora de preparar-se, tu ara ja, amb aquesta vessant, tu ets professora de primària, però tens també la teva classe, la teva escola de ball, i a més pertanys a la Federació Catalana de Ball Esportiu i ets jutge a moltes de les competicions. Exacte. O sigui que ho tenim aquí una dona ben jornada completa, sí. Fins a les 5 de la tarda estic a l'escola de primària, de dilluns a divendres. Quan surto de la meva feina habitual, vaig a buscar el meu fill a l'escola, el porto cap a casa als meus pares i obro l'escola de ball i faig classes a l'escola de ball. I al cap de setmana, doncs, no sempre, però o me'n vaig a jutjar o me'n vaig a organitzar o prendre part en congressos de ball que organitzem des de la federació. Com tu fas? Doncs amb moltes ganes, amb molta il·lusió, m'estimo el ball des de ben petitona que m'encanta, no sé viure sense el ball i sempre que puc doncs m'emporto el meu fill a tot arreu. I a més, fins i tot hi ha una fotografia que surts tu al llibre, o sigui, les noves generacions, que ella també. Sí, em va fer molta il·lusió. Van ser unes fotografies que no estaven pensades pel llibre, que ja les havíem fet potser feia mig any o un any, però vaig trobar que aquell era el lloc on podia anar, ho vaig deixar a mans de l'editorial i els hi va encantar i la van posar. Clar, ha estat complicat perquè no sé si hi ha també molt material pedagògic
per als ballarins dintre del món de la literatura? Vull dir, si algú vol fer una cerca important del món del ball, tu has trobat material per poder treballar i poder també afegir-ho dintre de la teva bibliografia per preparar el llibre? Bé, fins ara, mira, precisament en pantalla tenim el Walter Laird, que està ballant, doncs ell va escriure un llibre de la tècnica dels balls llatins. Aquest és el nostre manual que utilitzem els tècnics per poder ensenyar doncs, les diferents figures als esportistes per poder elaborar les coreografies. Ell va fer el de balls llatins, llavors tenim l'Àlex Moore, que ell va fer el llibre de balls estàndards, tenim els balls llatins i els balls estàndard. Doncs aquests llibres sí que són essencials per qualsevol entrenador i per qualsevol jutge per saber què és el que està veient a la pista, són llibres que s'han de conèixer. Pròpiament dit de pedagogia, psicologia, doncs la meva idea de fer un llibre d'entrada va venir per aquí. Jo vaig dir, doncs potser un dia jo puc escriure sobre pedagogia i psicologia del ball, però la cosa va anar derivant cap a la història del ball. Vaig començar amb unes fotografies que havien de ser l'anècdota del llibre i al final la història del ball es mereixia el seu propi llibre i per tant la pedagogia i la psicologia segueix sense escriure's. Doncs això podria ser una segona part, no? Exacte, podria ser una segona part. Sí que hi ha una part en què també parlo de la història dels diferents balls, una part molt breu, perquè això sí que existia. Sí que hi ha llibres en català, en castellà, en anglès, que parla de la història dels diferents balls que coneixem, però no de la història de les competicions, de la història de Catalunya, menys, no hi havia res. Jo m'he quedat sorpresa, Eva, abans de començar, que parlàvem que jo creia que hi havia molta afició a Catalunya sobre el ball, i tu em deies que no és tanta com la que creiem. Exacte, a veure, hi havia molta afició al ball social. El ball social de festa major hi ha estat tota la vida, aquesta afició. Sempre hi ha hagut gent que ha volgut anar a la festa i ballar. Però en el llibre sí que parlo del ball social i de les festes que es feien, dels jocs que es feien en aquestes festes de fa molts anys, de l'època dels meus avis, dels meus besavis. Sí que en parlo. Però hi ha tota una història que havia quedat oblidada, que és la història del ball esportiu, del ball de competició, del ball amateur i del ball professional, de ballarins que es dedicaven a fer exhibicions, a fer espectacles. Tota aquesta història estava completament oblidada. Sí que, com et deia abans, vaig contactar diferents famílies i finalment, amb tota aquesta informació, vaig poder anar a parar a diferents hemeroteques, que per sort avui en dia tot està digitalitzat, i sobretot a l'hemeroteca de La Vanguardia i l'hemeroteca del Mundo Deportivo vaig trobar informacions importants que han estat bones per entendre com eren els campionats a Catalunya. I com han canviat aquests campionats que tu has descobert ara amb els que hi participes activament? Perquè com a jutge o com a persona que també els organitza? Bé, per mi el primer canvi, el més important, és que el ball, quan jo vaig començar a ballar, no era un esport reconegut. Vam estar molt contents quan ens van reconèixer com un esport. En canvi, quan jo he anat investigant i he trobat articles al Mundo Deportivo que parlen de ball, parlen que el ball és un esport. O sigui, aquí per mi va ser la primera diferència. I després el ball ha canviat en que aquelles competicions cobraven diners per guanyar o estaven subvencionats els viatges per poder anar a competir. I en canvi ara ballar és molt car. No només has de pagar per competir, has de pagar per viatjar, sinó que a més has de pagar un munt de coses, el vestuari, les sabates, les classes, tot és molt car. En canvi, llavors, si tu guanyaves, et donaven un premi econòmic, però a més et subvencionaven el viatge a Barcelona si eres de Figueres i havies d'anar a competir a Barcelona. Sí que ara la Federació Catalana i altres competicions que també es fan estan subvencionant els ballarins com a mínim el preu de poder competir. O sigui, poden competir gratuïtament, perquè fa un temps, quan jo ballava, havies de pagar per poder competir. I encara hi ha competicions que funcionen així, però per sort cada vegada s'està tirant més a ajudar els esportistes. Llavors ara des de la federació treballeu també amb la formació dels professionals que estan donant les classes, amb aquests congressos que em deies, i sobretot per la base, per anar amb els més petits. Exacte, estem intentant fer una formació permanent, perquè jo puc ser tècnic de fa 10 anys i potser m'he quedat amb allò que vaig aprendre i ja està. Intentem anar muntant cursos per aprendre les noves tècniques, les noves normatives, però també per obrir portes al ball
a col·lectius que fins ara les tenien tancades, com podria ser el ball en cadira de rodes, el ball en síndrome de Down. No són tant cursos adreçats a ells, que també la federació ofereix subvencions per poder-ne fer, sinó que aquests cursos dels que jo t'estic parlant, aquests congressos, són adreçats a tècnics, perquè perdin la por a fer classes amb una persona en cadira de rodes. Clar, a vegades no saps com posar-t'hi. Doncs oferim eines perquè puguem fer classes entre tots a col·lectius que en tenen moltes ganes, però que no saben a on anar perquè els ensenyin a ballar. Mira, fa 3 anys al pavelló Barris Nord de la ciutat de Lleida es va fer el Open Down de parelles mixtes i nosaltres tenim el gust, el plaer de tindre la campiona, la Mary Bueno, que és una gran ballarina, i va quedar campiona d'aquest campionat amb la seva parella. Vull dir que fantàstic. Amb aquella cara de satisfacció, això no té preu. Això no té preu. El primer campionat Down que hi va haver dels campionats de Catalunya, tot un pavelló dret aplaudint-los, va ser meravellós, va ser molt bonic. Sí, sí. I el cadira de rodes igual. Veure una persona que està limitada, que no podran ballar mai més i que tot de cop diuen però jo també puc ballar, doncs això no té preu. Jo vaig fer classes una vegada a Figueres amb una persona cega que no s'hi veia i clar, al principi tens por, no saps com posar-t'hi i ells mateixos ja t'ajuden. Jo recordo, jo era molt joveneta i ell m'explicava, tu no pateixis, tu doncs te poses aquí davant meu, que jo te vegi de ben a prop i m'has d'explicar molt bé. Però la satisfacció de veure com aquella persona va aprenent i ell està content perquè està aprenent, això és el millor que li pot passar a un professor de ball i per tant estem intentant tirar cap aquí. Sí que ampliar coneixements de tot tipus, però també sense oblidar-nos de la part més amb necessitats, que és un col·lectiu diferent. Eva, i amb el llibre, què li demanes al 2015, amb aquest llibre? El 2015, saps què me faria molta il·lusió? Que a mesura que anem presentant el llibre, alguna altra família d'aquests ballarins que parlem en el llibre, o potser ballarins que encara no n'hem parlat, que diguessin, doncs jo tenia un cosí, o un avi, o un parent que també ballava. Doncs saps què? Vaig a posar-me en contacte amb l'editorial, amb l'autora, amb la federació, amb qui sigui, i que anem descobrint, ball una altra vegada, més coses. Eva, fem una cosa, fem aquesta crida a Lleida Televisió i a Pirineus Televisió, doncs si hi ha alguna persona que té algun familiar o ell té informació d'algú proper amb documentació que creuen que pot ser útil per una segona part d'aquest llibre, doncs que es fiquen en contacte amb nosaltres i us donarem el correu electrònic de l'Eva. Qualsevol cosa, cartells, fotografies, tot val, perquè tot pot ser important. Aquestes persones que me van facilitar el material, d'entrada en ells no els semblava que fos tan important tenir una fotografia d'una persona ballant i al final ha acabat amb un llibre i per nosaltres és importantíssim pel ball. On el podem trobar, el llibre, Eva? El llibre a totes les llibreries. A totes les llibreries el poden adquirir i si no també poden anar per internet a la web de l'editorial, a l'editorial base, també el podran trobar. Eva Serra, moltíssimes gràcies per haver vingut avui, perquè ara agafes el cotxe i vas cap a on? Cap a Figueres, i perquè el meu fill ha d'anar a veure el rei, si no, no m'ho perdonarà. Doncs moltíssimes gràcies per haver estat avui amb nosaltres. Felicitats per aquesta feina. Avui aprofita amb aquesta il·lusió dels nens, que la veritat és que ho vius totalment diferent. Ja quan ets gran ja la cosa ja canvia, però la il·lusió no s'ha de perdre mai. I felicitats per aquesta feina que has realitzat durant un any i mig i a continuar amb aquesta tasca. A veure si et veiem més per terres lleidatanes fent de jutge o organitzant congressos de ball. Mira, doncs, tirant cap aquí, la federació té intenció de començar a treballar amb el ball social aquí a Lleida perquè esteu com una mica apartats de Barcelona i la federació, el propi president, va comentar que volia potenciar també el ball en aquesta zona, començant pel social. Doncs començarem així. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. El que fem nosaltres ara és agafar un taxi, el teu taxi.